teatrals curtes, uns 20 minuts, pensades per un o quatre actors i un màxim de 20 persones. I està pensat que durant dos dies es puguin veure 8 funcions de microteatre, 4 el dissabte i 4 el diumenge, i el públic vagi passant per diferents espais de l'albert. I, de fet, quan vam estar pensant en dates, en seguida es va venir el juny per poder aprofitar espais exteriors. Perquè a part del que és l'edifici, que és preciós, així és modernista, fa 100 anys, tenim un bosc que per fer històries a la nit al mig del foscor serà supermaco, una terrassa des d'on es veu des del Tibidabo amb una banda fins a Montjuïc. Hem delimitat uns espais que seran només pel festival. O sigui que després n'hi haurà d'altres comuns, la terrassa, que serà el punt neuràlgic on sortiran totes les excursionetes fins als diferents espectacles. Hem creat un concurs que, ara actualment estem encara en fase de recepció de textos fins al dia 5 d'abril. Una vegada que rebem tots els textos, hi ha una comissió artística que està composada per en Marc Rosic, el Roger Ibó i Jacobo Julio Roger, que és el director del Festival Cabanyal Íntim de València, i aquesta comissió artística serà qui seleccionarà les peces que finalment es representaran durant el festival. Hi ha aquest concurs que està obert de forma que tothom es pugui presentar. Si qualsevol persona que tingui un text de microteatre la pot presentar. Una altra cosa que hem creat com a premi, podem dir, per les companyies, és un concurs en el que el premi final serà una gira per tres de les sales de tres sales d'aquí de Barcelona. Ells ens han ajudat a fer difusió de les bases i a partir d'aquí tothom que vulgui presentar, encantats nosaltres de rebre textos. Que a partir del 4 de maig donarem la informació de quines companyies i quines obres es programaran aquí al festival i a través de la nostra pàgina web es podrà accedir a tota la informació i a reservar les entrades per venir aquí a veure les obres. Albert, es volia començar una mica de projecte cultural, però des d'aquí a l'Albert mai ens hi hem dedicat i tampoc sabíem ben bé per on començar. Per tant, va ser una mica de dir, l'Aina té la necessitat de fer un projecte, nosaltres sabem que volem obrir-nos aquest pas, doncs intentem veure de quina manera fer-ho. I de fet, arreu del projecte, vam veure que realment aquí a la zona de la zona de Vallcarca i el Coll hi havia una demanda i una necessitat d'espais culturals. El que farà el Festival Píndoles és acabar-ho de donar a conèixer no només a nivell de barri de Coll Vallcarca, sinó a nivell de ciutat. I crec que té molta gràcia també a nivell personal i professional el fet de poder desenvolupar des de zero i totalment amb autonomia un projecte que té una base sòlida, que ve ja d'una idea molt interessant i a més que és molt en línia amb la que és la tendència actual en el món del teatre. Som això, que estem molt contents perquè és molta feina i estem començant, però realment ens està rebent tothom molt bé. És a dir, les sales de seguida ens van rebre amb els braços oberts, de seguida van dir que si volien sumar. Demanem ajuda a tot arreu, a mitjans, a companys, i tothom creu molt en el projecte i llavors ens estan posant les coses més fàcils. El fet d'això de trucar a les diferents sales, i que són sales amb un renom, un pes específic dintre de la ciutat, i primer que ens atenguessin i segon que s'hi sumessin, però al cap de 5 minuts, vull dir, tothom hi volia participar, es coneixen el projecte i ens reunim els 6 aquí tots junts i discutim la millor manera d'organitzar la gira i tot, vull dir, és... Ha funcionat una mica també d'intermediaris, no? entre el que deia el David, entre entitats que ja existien dins del món del teatre però no ens coneixem del tot, llavors funciones com a punt de trobada entre àmbits del sector que abans potser ens costava més trobar un punt comú. I més a nivell nostre personal i com a associació Isla Elefante, que és d'on venim jo i l'Aina, sense dubte s'hem marcat totalment amb el que és la trajectòria que estem marcant, que és la idea de continuar treballant projectes culturals i en diversos àmbits, no només, com dèiem, del teatre. Però l'Albert, que és un... O sigui, casa perfectament dintre del projecte que ja portem un any fent a nivell d'obertura i que es vegi com una instal·lació més per oberta a tot el públic. Però amb aquest festival volem que ens conegui tot Barcelona.